Aquí al nostre costat, Xavier Riusant, és periodista, analista i opinador de fenòmens d'absoluta actualitat, com ara l'extrema dreta, el racisme o la immigració, que en lloc de tendir a desaparèixer, senyor Rius, cada vegada es consoliden més aquests fenòmens i amb més força a les societats europees. En tenim un exemple molt, molt, molt recent, que són unes eleccions que hi va haver ahir a França. En veurem imatges del triomf de l'extrema dreta en aquestes eleccions cantonals a França, Brignoles, una localitat del sud-est de França. Quin còctel, senyor Rius, s'ha de donar perquè l'extrema dreta arribi a tenir la força que té a França, per exemple? Doncs en un moment de greu crisi econòmica, i que els partits tradicionals, dreta i esquerra, no tenen respostes, i de pèrdua de sobirania dels diferents estats vers Europa, doncs llavors, quan la crisi puja i l'Europa que ens havien promès no es compleix, les idees populistes, i una mica com va passar amb l'època de l'Alemanya nazi, tot i que ara és diferent perquè l'extrema dreta en principi no vol eliminar les democràcies, doncs dient que els enemics, que aquesta vegada no són ni els jueus ni així, sinó que són la banca, les institucions que ens ofeguen, que no tenim, i després uns culpables, que és l'immigració i els polítics. I com les esquerres no donen solucions al deteriorament que hi ha a nivell social i econòmic i laboral, doncs aquesta gent que mai ha governat i no està cremada, amb una recepta fàcil, que és sortir de l'euro, sortir d'Europa, expulsar els immigrants, ficar polítics a la presó, que no és cap d'aquestes coses solució en si mateix, doncs pugen. En el cas francès, per això, senyor Rius, jo recordo unes eleccions presidencials franceses que l'extrema dreta va passar a segona volta juntament amb Chirac, amb Jacques Chirac. És un cas que es va reproduint a França, la força que té aquesta força política. Bé, a França hi ha un sentiment patriòtic, un sentiment nacional molt fort, i en moments que hi ha de descrèdits dels partits polítics, com hi ha el tema de la segona volta, doncs si un partit, diguem, treu el 19%, l'altre el 18%, l'altre el 17%, l'altre el 25%, doncs si l'extrema dreta treu el 21%, llavors, clar, passa la segona volta, que és el que va passar aquesta vegada, doncs que els socialistes i comunistes van haver de demanar que es votés a la dreta perquè no entrés Le Pen. En el cas espanyol, la situació és diferent, podem dir-ho d'aquesta manera, perquè dels partits d'extrema dreta espanyol, em sembla que la policia en té comptabilitzat una cinquantena, no n'hi ha cap que pugui presentar-se a unes eleccions i poder sortir elegit. Això és així fins ara. Bé, a veure, el tema era bastant paradoxal, perquè els partits que tenien regidors, que eren Plataforma per Catalunya i Espanya 2000 a València, eren una mica els partits més bagatge. Llavors ara quatre grupúsculs totalment franquistes o neonazis, com la Falange, Democràcia Nacional, Aliança Nacional, Nuda Patriota i Movimiento Católico Español, grups totalment diferents, uns falangistes, uns catòlics antiabortistes, altres totalment neonazis, s'agrupen fa un any i creen l'Espanya en Marxa. I havíem fet una manifestació contra l'avortament, una manifestació el 1 de maig, una manifestació d'homenatge a la Divisió Azul, als espanyols que van lluitar amb Hitler, i no passaven d'aquí. Però al fer això de l'11 de setembre a Blanquerna, a la Generalitat, han tingut aquesta pujada mediàtica i ho volen aprofitar. Una de les persones que va entrar a Blanquerna, si no estic equivocat, estava en aquesta manifestació. N'hi havia set com a mínim. Jo em vaig comptar set i vaig xerrar amb quasi tots, no? Vostè hi va ser, no? El dissabte, sí. Diu que hi havia més policies que manifestants? Bueno, sí, però és lògic, perquè el risc d'incidència era real, més amb el que anaven dient, no? Però a mi, el greu de l'Espanya, bueno, el greu o el positiu, segons com ho mirem, de l'Espanya en Marxa, és el seu discurs que, tal com l'estan fent, probablement seran il·legalitzats per la llei de partits. Però quan van dient que hi ha d'executar el Borbón, per republicà que un sigui, que tu siguis, no, o va dient que la violència és l'únic camí contra el separatisme de Catalunya i haurà de derramar sangre, dient això estan demanant a la Fiscalia que actuï i els il·legalitzi, no? Ens trobàvem ara a la porta de les europees que, diguem, Plataforma per Catalunya no tenia fons per fer una campanya a nivell de tot Espanya, i els seus socis o aliats a Madrid, que es deien primer Plataforma per la Libertat i ara Partido per la Libertat, també amb un discurs més maquillat, encara que alguns són clarament neonazis, l'últim president de CEDARE, del grup nazi que va haver-hi una transició, és el que dirigeix a Partido per la Libertat, passava que no tenien diners ni mitjans per fer una campanya a les europees
i malgrat que l'FP austríaca dels partits han estat aquí recentment, no teníem força ni diners. No? Llavors ara surt l'Espanya en marxa, que volen fer una candidatura, i podria passar que amb un discurs, igual que en Ruiz Mateo es va treure 2 eurodiputats fa anys, doncs amb el discurs de los catalanes, la secessió, los catalanes, tal, tal, doncs potser aconseguir 200 i escaig mil vots a les europees. El problema és que amb el que estan dient de que la violència, que s'han de posar, de que s'ha de matar, s'han de posar bombes, s'ha de derramar sang per aturar això, el més probable és que la fiscalia els, o que els apliqui la llei de partits. I els il·legalitzi, com deia. Ja ho veurem, encara que jo vaig parlar amb en Pedro Pablo Peña, que és l'advocat d'aquests, l'advocat que ha sortit a algunes tertúlies aquests dies, que havia estat a la presó fa uns anys per intentar posar una bomba en un autocar de familiars de presos d'ETA que anaven a una presó, a la presó de Madrid, i em va dir, bueno, si me ilegalizan, podem fer otra marca, o com a l'Espanya en marxa són 5 partits, si legalitzen Aliança Nacional, fer un dels altres. Una cosa curiosa és que de les 5 persones que estaven a la tribuna, un d'ells, Eduardo Arias, que és l'ideòleg, és l'únic que no va parlar. És a dir, que si ara la Fiscalia, que és possible que ho faci aquesta setmana, que obri, no, encara no s'ha fet de moment, obri un d'això pel tema que van dir, de si s'ha d'executar certes persones, si s'ha de lluitar amb les armes, etc etc. Facin com ell no ha parlat, que és l'Eduardo Arias, que és un falangista que ara està al Nudo Patriota, una d'aquestes 5 entitats, ell no quedaria cremat, però bueno, això ja ho veurem, i potser és una sort que facin aquest discurs molt més dur que tota l'extrema dreta europea, inclús més dura que l'Aurora Dourada, Alba Dourada de Grècia, perquè així no es podran presentar. I l'altra llista, que és la d'Anglada i Partido por la Libertad, no tenen diners per fer una campanya. Fixem-nos en el cas català, perquè en el conjunt espanyol, regidors a ultradreta, feixistes, no n'hi ha. I a Catalunya tenim un partit xenòfob ocupant regidories a ajuntaments de Catalunya, per exemple. Bé, bueno, l'Anglada va treure 60... Bueno, regidories, tenen regidors, per dir-ho correctament. Va treure 67 regidors, i de fet uns 15 ja li han marxat, perquè a Plataforma molta gent marxa, els secretaris generals, vicepresidents, marxen perquè col·lisionen amb la personalitat molt peculiar del senyor Anglada, per la seva manera de funcionar i per temes econòmics, tota la gent que marxa explica el mateix, no? Però... potser perquè ell, d'alguna manera, l'Anglada, la campanya no la va fer i li van fer. És a dir, quan l'Anglada té la gran pujada a Vic, és en l'any 2007, quan, d'alguna manera, Convergència es queda sense candidat. I porten el Viladamat de Barcelona, que molta gent no li caia bé. Sí, perquè hi havia desavinences. Exacte, entre Unió no. i Convergència. Ara fa 2 anys, a les passades eleccions municipals, el senyor Vila de Badal diu, el 9-9, i es va publicar en portada, diu, si l'Anglada no baixa dels 4 regidors que té, jo plego perquè ha fracassat. I en va treure 5. Molta gent va votar l'Anglada per, diguem, com a vot de càstig al Vila de Badal. I és una mica el que així. A la resta d'Espanya el discurs xenòfob no agafa, perquè potser perquè tota aquesta extrema dreta enyora l'imperi espanyol, quan de Filipines a tota Amèrica, el discurs aquest, doncs, digue, perdó, negre de merda, obro cometes, jo no ho dic, no arrela, perquè molt, els que estaven aquí a Montjuïc el dissabte, tots parlaven de Dios, la religió, el catolicisme, no l'aborto, aquesta gent són gent que van a missa, i a les congregacions d'extrema dreta on van a missa els diumenges, què passa? Que els seminaristes, els capellans, les monges, la majoria són del Camerún, són de Guinea, són de Colòmbia, llavors aquest discurs xenòfob no arrela. A Catalunya potser sí, perquè hi ha hagut més immigració islàmica i perquè l'Anglada ho ha sabut olorar. Parlem d'immigració. Mirem aquestes imatges. Imatges que corresponen a l'arribada d'immigrants procedents del continent africà a l'illa de Lampedusa, a Itàlia. Es veu els rescatats embolcallats amb armilles salvavides, d'altres, en una seqüència diferent, pugen al vaixell que els portarà a terra ferma. Hi ha també escorcolls quan accedeixen al vaixell. L'arribada d'immigració ha determinat l'auge de l'extrema dreta de moviments feixistes a Europa? Bé, a veure, en aquest moment, que és més fàcil que en altres períodes de la història, més fàcil i també més greu, perquè molts moren creuant el Mediterrani, doncs, i sobretot venir una immigració africana,
musulmana o no, doncs això genera veure doncs, que unes persones que no els consideres com els teus, doncs que venen a casa teva, que venen al teu país. I si això s'exceixa sempre des de posicions populistes o fàcils, doncs és una manera de, diguem, de castigar els partits polítics. Però el tema és que d'alguna manera hem mirat la immigració com un tema només laboral o mercantil. Necessitem gent, val, o no necessitem gent. Però el problema és que encara que Europa ara no necessiti més gent, el món és global, la gent es belluga, la gent veu internet, la gent veu la televisió, la gent pot pagar 3.000 euros per pujar-se en una pastera, i havent-hi més a més fam, misèria i conflictes als països africans, venen cap aquí. Llavors, l'esquema de dir, bueno, la immigració és un tema només mercantil, laboral, tanta gent necessitem, és molt bé a nivell oficial, a nivell estadístic, a nivell de prospecció, però la realitat és que cada persona que decideix marxar i marxa ve aquí. I aquí no hi ha solucions màgiques, perquè mentre el surt sigui com és, passarà. Però, de fet, les lleis sobre la immigració s'han endurit els últims anys a Europa i els partits tradicionals, per dir-ho d'alguna manera, socialdemòcrates, conservadors, liberals, han incorporat un discurs una mica més contundent, no? A veure, ja ho va fer molt Sarkozy, és a dir, i aquest discurs de dir hem tocat sostre, no acaben més, no acaben més, no acaben més. I tan cert com que a nivell laboral ara no necessitem gent, és un fet doncs, que la gent d'aquests països volen marxar. Volen marxar igual que els catalans o els espanyols, en molts moments van marxar a Amèrica per motius laborals o motius econòmics. I és clar que ens trobem amb un drama que no té aturador a no ser que canvi la situació als països del sud. I lamentablement no canviarà a curt termini. Veurem encara imatges que hem rebut aquí a la redacció de TV3 de Rússia. Sap que avui hi ha hagut aldarulls a Rússia. Són de Moscou i s'han detingut 1.200 persones, són aquestes que estem veient ara, que hi ha hagut doncs, una operació de la policia, hi va haver una persona morta. Com una baralla, sí. Exacte, que diuen que l'assassinat o l'atac el va cometre una persona immigrant del Caucas que havia anat a viure a Moscou. Què està passant a la societat russa? Doncs és una societat, com ho diríem, amb uns valors, és a dir, Putin necessita d'alguna manera, diguem, trobar un enemic, trobar... És a dir, tenir un enemic cohesiona, amb la qual culpabilitzar els ciutadans de les repúbliques exsoviètiques o ciutadans russos del Caucas, de la delinqüència, de tot, moltes coses, és fàcil perquè tens un enemic. I mentre tens un enemic a qui carregar les culpes, la gent no te les carrega tu. El que és cert és que tant Marine Le Pen com la majoria de partits d'extrema dreta europeus tenen molt bones relacions amb les autoritats russes pel tema doncs, d'aquest discurs que té Putin de que empresona periodistes, empresona opositors, perquè un dels discursos de l'extrema dreta és dir la democràcia, com tothom, ara jo tiro cap aquí, tu cap allà, ara jo faig cap aquí, ja cap allà, a Rússia, diguem, i l'extrema dreta diu ha d'haver-hi un líder, un Führer, un Führer, algú que mani, i el Putin això ho té, i com el Putin això ho té i fa anar el país en una direcció amb mà de ferro, ells se'n miren aquest discurs nacionalista, autoritari i que criminalitza les persones que no poden defensar-se i això li dona vots. Li demanaré una cosa que segurament és difícil, però quin és l'antídot per frenar això? Què es necessita? L'extrema dreta. Sí, per frenar doncs aquests, no dir bestieses el racisme, sobre immigració, la xenofòbia, més educació, més cultura, què cal? Primer saber empatitzar amb la gent que ve aquí. Empatitzar amb la gent que ve aquí. Després, no dir mentides. És a dir, poso l'exemple. És a dir, quan el 2007 el Vila de Badal se'n va a Vic a agafar la candidatura perquè no hi ha candidat, al costat del Duran Lleida fa aquestes declaracions. Vic ha sigut generosos. L'Anglada en aquell moment tenia un regidor, era només ell. Vic ha sigut generós donant els mínims vitals a aquesta gent, és a dir, els immigrants. Ara han de fer que compleixin els deures. Si el senyor Vila de Badal i Duran Lleida deia que hem sigut generosos donant els mínims vitals, dones la raó a l'Anglada que als immigrants se'ls regala tot a canvi de res. Amb la qual cosa, no fer discursos. I també és important... Per tant, empatitzar, i la segona cosa... No fer discursos demagògics i diferenciar els problemes criminals, penals, de multireincidents, qui són,
perquè on hi ha precarietat hi ha més delinqüència, diferenciar el problema d'uns nois marroquins que poden fer alguns delictes, certament, amb dir vosotros robáis, que és el discurs tipus Albiol, o vosaltres no us voleu integrar. Senyor Rius, li agraeixo moltíssim que us hagi acompanyat. Estaríem molta més estona parlant de tots aquests fenòmens, però ens hem fet una idea clara, hem fet un repàs, un viatge per tots aquests fenòmens que, per desgràcia, s'estan produint a Europa. Molt bona nit. Gràcies a vosaltres.